Via Apòstol és trobada amb el Senyor. El nostre objectiu és que cada un d'aquests 130 joves que vindran de primer, segon, tercer de l'ESO tinguin un encontre personal amb el Senyor, que es pugui trobar amb el Senyor de cara a cara, que li obri les portes del seu cor. Pues Via Apòstol serà una supersetmana que realment et trobaràs amb un munt de gent, disfrutaràs i sobretot el més guai és que compartiràs la fe amb la gent que realment Jesús ha de ser el centre de la nostra vida i és el que realment et traurà a tot arreu. I amb aquesta setmana et donarà una mica d'ajuda per poder portar aquesta fe arreu on vagis, sobretot aquest estiu. Via Apóstol es una semana llena de aventuras, de conocer a gente nueva, gente de tu edad, de otras realidades parroquiales, pero con un único objetivo, que es acercarte a Jesús, a que conozcas cuánto te quiere, para que tú así puedas amar a los demás. Via Apòstol no es queda a Tortosa, no es queda en el campament. El que nosaltres volem és que aquests joves que vindran a Tortosa tornin renovats, tornin un foc nou en el cor per tornar a les seves parròquies, per tornar a les seves realitats i incendiar de l'amor del Senyor les seves realitats, casa seva, el col·le, l'esplai, la parròquia i totes les seves realitats, que s'impregni d'aquest foc de l'Esperit Sant nou.